L'Ajuntament de Manresa ofereix des del 2014 ajuts per les obres de preservació i millora dels elements d'interès patrimonial. En aquest cas, es tracta de projectes d'un màxim de 75.000 euros i es concedeix fins a un màxim del 50% del cost de l'obra. La novetat d'aquest any és que s'incorporen dos nous ajuts. En concret, un anirà destinat a béns catalogats com a bé cultural d'interès nacional i bé cultural d'interès local. Els ajuts estan destinats a intervencions de magnitud i per això, en aquest cas, s'escollirà un sol projecte de més de 75.000 euros i es concedirà fins a un màxim del 50% del cost de la intervenció. Des del 2014 tenim una línia destinada a ajudar aquestes subvencions per rehabilitació de façanes, de cobertes, d'elements patrimonials, una subvenció que rondava els 20.000, 25.000 euros, però que enguany ens reforcem i reforcem de forma notable fins a arribar als 145.000 euros. Per tant, fem un cop de timó important en l'ajuda per la rehabilitació del patrimoni. Per altra banda, el consistori incorpora una tercera línia d'ajuts per contribuir a la preservació dels comerços històrics protegits. En concret, a Manresa n'hi ha 12, tots ells situats al centre històric i d'aquests n'hi ha un de tancat, la llibreria Roca. En aquest cas, es subvencionarà fins al 70% d'un sol projecte que ha de tenir un cost màxim de 60.000 euros. Però hi ha edificis, hi ha molts edificis que són béns culturals d'interès local, no tants nacionals. Els nacionals sobretot estan sota el paraigües de l'administració o del bisbat, en aquest cas, com és la Seu, no? Però tenim un gran nombre d'edificis modernistes, per exemple, a la ciutat, que són béns culturals d'interès local, que les seves intervencions per rehabilitació són molt costoses i que fa molts anys que estan pendents d'intervenció. Per tant, esperem que això sigui una empenta per esperonar els propietaris a que puguin afrontar aquestes obres que són molt importants. La proposta s'escollirà en funció de la transcendència històrica, l'antiguitat de l'establiment, el tipus d'intervenció, la incidència de les actuacions i la magnitud del cost del projecte.